Lluís Font, del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Gràcies, vicepresident, diputades i diputats. Bon dia. M'agradaria començar la intervenció, com faig habitualment, agraint als nostres interlocutors, a la diputada Alicia Romero i al diputat Lucas Ferro, la possibilitat de dialogar a propòsit de la moció, malgrat no hem arribat a una transacció, i voldria remarcar el to del debat que estem escenificant, perquè en altres àmbits, per defensar les pròpies posicions, la tendència és a destacar els elements negatius del sector corresponent. Per abonar unes idees de canvi, jo m'abono a la crítica i a posar en evidència el sector. I aquí, en canvi, no s'ha fet això. La crítica i la demanda de mesures es fa a partir del reconeixement de la qualitat del nostre sistema educatiu. I em sembla que aquest és un bon principi a consagrar. I aquesta qualitat la tenim perquè hem acumulat uns encerts i per l'esforç dels professionals, dels professors, dels recercadors que han estat al seu lloc en el moment decisiu. I per l'esforç de les famílies que han incrementat, i els propis estudiants, la seva aportació. Compartim la filosofia de la moció. Com podríem no compartir-la si bé de textos que des de la pròpia secretaria hem elaborat i dialogat amb la CUP i del consens del món universitari? Com ha destacat el diputat Antoni Castellà, en tot cas la nostra discrepància és sobre la temporització. Ens sembla que la responsabilitat de governar consisteix a saber establir i assumir allò que es pot fer en cada moment. La diputada Romero abans destacava que és de mediocres no saber prioritzar. I és veritat, però em permeto fer una postil·la. També és important saber veure la jugada en el seu conjunt, tenir en compte el conjunt dels elements. A la seva manera, el diputat Lucas Ferro ho ha fet. Parlant d'universitat, ha tret el tema de l'educació no universitària, de l'educació infantil, venint a dir que tot forma part d'un paquet integral i, per tant, que no es poden prendre mesures en un sentit que afectin l'altre. L'homeostasi del conjunt és fonamental i és un bé a preservar. Per tant, nosaltres ens abstindrem en aquestes mocions, no perquè no estiguem d'acord en el fons, en l'objectiu que persegueixen, sinó perquè ens sembla que els terminis que s'han plantejat no són assumibles. És evident, com hem dit a vegades a la comissió corresponent, que la universitat és fonamental per un país, pel nostre país, i que la universitat pública catalana té un dèficit de finançament. Això és obvi, és clar, és assumit i és de consens. I en una economia basada en el coneixement, el paper que aquesta ha de desenvolupar és cabdal. L'Ortega Gasset, en aquell llibre clàssic breu de la missió de la universitat, ja deia que és fonamental saber combinar la fidelitat a les funcions inalienables, l'educació superior, la capacitació professional, la recerca, amb estar atent a les demandes dels sectors professionals i, per tant, no viure al marge amb una bombolla i alhora respondre a les necessitats formatives dels propis interessats. Aquest cercle virtuós no és fàcil de mantenir, però és el gran objectiu de la nostra universitat. Jo crec que és remarcable que les polítiques públiques s'han de fonamentar en evidències. I en aquest sentit m'agradaria aportar alguna reflexió sobre una idea que s'ha instal·lat en l'imaginari, que estableix una relació causa-efecte. És a dir, d'una banda, els últims anys els estudiants han aportat més diners a la universitat, en concret 90 milions més, i de l'altra banda, hi ha hagut un descens del nombre d'estudiants matriculats a les universitats públiques. I aparentment una cosa té a veure amb l'altra, però m'agradaria endinsar-me en l'anàlisi d'aquestes xifres.
Una dada que ens donen és que a l'any 2011-2012 el promig d'anys dedicats a acabar el grau era de 5,84 i l'any 17-18 és de 4,76. Imaginem-nos una facultat universitària que matricula 100 alumnes a primer. Si aquests alumnes, aquests estudiants, acaben la carrera, el grau, en 4 anys, tindrà un total de 400. Si l'acaben en 5 anys, de 500. Si l'acaben en 6 anys, de 600. El volum total d'estudiants també té a veure amb l'eficiència a l'hora de cursar els seus estudis. Per dir-ho d'una altra manera, si convertíssim els estudiants universitaris en estudiants de dedicació completa a 60 crèdits l'any, el 2011-2012 tindríem 128.300 i el 2017-18 127.300. És a dir, el que s'ha produït és un fenomen d'eliminar la dispersió i de concentrar la dedicació. Amb això voldria donar a entendre que està canviant el perfil dels nostres estudiants universitaris. El 2011-2012 van ingressar amb 18 anys, que potser és l'edat previsible inicialment, 16.000, el 2017-2018, 18.000. En canvi, en el conjunt, comptant el primer curs i comptant els màsters, van ingressar 32 el 2011-2012 i 30 el 2017-2018. Això què vol dir? Que la composició dels nostres alumnes, per edat, per interessos, per motivacions, ha canviat molt. I això em portaria al tercer element. Per una societat on el talent i l'excel·lència i alhora l'equitat són fonamentals, cal pensar una universitat, evidentment ben finançada, amb tot el suport del país, però també pensada en la formació i en clau de formació al llarg de la vida. En el fons, és l'aposta que va fer Estònia després de la seva independència, fonamentar el futur d'aquest país en l'educació al llarg de la vida, començant educació infantil i acabant al final dels nostres temps, per dir-ho d'alguna manera. Bé, per tant, si hem de fonamentar les polítiques en evidències, cal que analitzem bé les dades que ens aporta el sistema i que sapiguem establir prioritats a partir d'aquesta anàlisi de cirurgià, d'afinar bé els conceptes. Nosaltres pensem que en el marc del Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, on hi ha les universitats i els sectors de la comunitat universitària, és el moment d'establir les grans línies, les grans prioritats d'actuació. No voldria acabar la intervenció sense fer referència a un llibre de l'antic rector de la Universitat Pública del País Basc, Pello Salaburu, potser el deuen conèixer, en un llibre que ja té més de 10 anys, La universitat en l'encrucijada, parlava de la importància del finançament, de sostenir de manera continuada la universitat, però aportava tres elements més que jo crec que, pensant en el futur i en la qualitat, els hauríem de tenir sempre a l'oïda. El primer és millorar les relacions, intensificar-les entre la universitat i el conjunt de la societat. La universitat forma part de la societat, però n'és un vector diferenciat i, per tant, com aconseguir una simbiosi que el conjunt de la societat es faci càrrec de la importància que té la universitat com a institució i el gran retorn social en forma de formació dels seus estudiants, però també de progrés pel país, que això significa, i per tant que la universitat no hagi de lluitar en contra de certs estereotips, sinó que de manera natural es produeixi aquest flux. En segon lloc, i molt important, contrarrestar, controlar, reduir la burocràcia. Ell en el seu moment ja apuntava que el sistema de Bolonya tenia grans avantatges pel que feia a la pedagogia universitària, però que segurament aquest control de qualitat consistent a acumular dades rellevants o no tan rellevant sobre l'activitat, generaria més temps dedicat a fer informes i, per tant, incrementar la burocràcia. Jo modestament crec que aquest és un dels grans problemes que tenim i que no depèn, en aquest cas, estrictament de finançament. I, en tercer lloc, flexibilitzar la universitat.
Ell diu en el llibre una cosa interessant, que la diversitat no equival a flexibilitat. Això em recorda un debat que amb el diputat Riera vàrem tenir sobre educació, quan ell deia, en lloc de flexibilitat, innovació, que la diversitat no és garantia d'innovació. Doncs em sembla que la tesi pot ser una mica similar. És a dir, no basta ser diversos per garantir la flexibilitat. La flexibilitat reclama una feina constant per saber-se adaptar en aquell cercle virtuós que abans apuntaven. Bé, i per acabar m'agradaria tenir un record emocionat pels presos i les preses que de nou els tenim a Catalunya. Gràcies. Gràcies, senyor Font. A continuació.